Aquest problema és un problema d'aplicació de la segona llei de Newton. Ens diu que sobre un cos de 3 kg de massa actua una força de 20 newtons sobre l'eix X en sentit positiu i una altra força de 8 newtons sobre l'eix X també, però en sentit negatiu. Quina direcció i sentit tindrà la força resultant? Amb quina acceleració es mou el cos? Bé, aquí tenim la primera força, la força de 20 newtons que va cap a la dreta sobre l'eix X. Este és l'eix X en sentit positiu. I tenim una segona força, una força 2 de 8 newtons, però en aquest cas va en sentit negatiu. Aleshores el que hem de plantejar és el nostre sistema d'equacions de forma que s'aplique el segon principi de la dinàmica. Per tant, a partir d'ara el que hem de fer és aplicar el segon principi de la dinàmica. El segon principi de la dinàmica ens diu que el sumatori de forces que actuen sobre un cos és igual a la massa per l'acceleració. O dit d'una altra forma, la força resultant, que és la suma de totes les forces que actuen, és igual a la massa per l'acceleració. Per tant, el primer que hem de fer és buscar aquest sumatori de forces per obtindre la força resultant. Per tant, per al primer cas, força resultant és igual a la força que va en sentit positiu, força 1, més l'altra força 2. Són vectors, amb la qual cosa el que haurem de fer després és posar el signe corresponent al sentit. Per tant, la força resultant serà igual a la força 1 va en positiu i per tant és més 20, i ara més la força 2. La força 2 va en sentit negatiu, per tant haurem de fer menys 8. Així, la força resultant serà igual a 12 newtons positius. Això vol dir que serà una força en sentit positiu. La força resultant serà, per tant, un vector cap a la dreta i que tindrà de valor 12 newtons. Esta és la força resultant. I ara el segon apartat del problema ens demana l'acceleració. Per tant, el que haurem de fer és continuar aplicant el segon principi de la dinàmica. Força resultant, com a sumatori de totes les forces que actuen, igual a la massa per l'acceleració. Si volem calcular l'acceleració per tant serà igual a la força resultant partit per la massa. I l'acceleració serà igual a 12 positius, 12 newtons positius, partit per la massa, que són 3 quilos. Així, l'acceleració en 6, 4 metres partit segon quadrat positius. Això vol dir que l'acceleració anirà també cap a la dreta. Cap a on es mou el mòbil? El mòbil es mourà en aquest sentit, que és el sentit de l'acceleració.